Volen parlar de violència, oi, senyors de Ciutadans? Doncs vinga, som-hi, parlem-ne. Violència és el que es va produir el 20 de setembre de l'any passat incautant paperetes, intentant registrar la seu del nostre partit, de la CUP, sense cap ordre judicial, detenint treballadors i treballadores públiques i registrant les seves cases sota l'acusació d'estar organitzant un referèndum. Violència és boicotejar un exercici suprem de democràcia com és un referèndum per por a perdre'l. Violència és precisament el que es va produir el passat 1 d'octubre, amb una Policia Nacional i una Guàrdia Civil colpejant sense pietat a més d'un miler de ciutadanes desarmades. Violència és mantenir a la presó activistes i representants polítics per defensar el dret a dir i a ser d'aquest poble i que d'altres hagin d'exiliar-se perquè saben que no tenen garanties democràtiques. Violència és que un poble sigui tractat com una colònia. Violència és el control gairebé absolut dels mitjans de comunicació per part de l'Estat. Violència és voler imposar el pensament únic, voler acabar amb les llibertats democràtiques d'expressió, d'opinió, d'informació, de càtedra, de manifestació i també de vaga. Violència és l'amenaça constant d'un nou 155 amb el que no es conformen i voler escapçar TV3 i Catalunya Ràdio per convertir-los en un nodo o voler destruir l'escola pública catalana que tants d'esforços hi hem dedicat. Violència és el feixisme, campant pels nostres pobles i ciutats, apallissant, apunyalant i amenaçant a tothom que no pensa com ells amb total impunitat. Volen que seguim parlant de violència? Violència també és desnonar una família per impagament. Violència és l'expulsió forçosa d'immigrants cap als seus països d'orígens o l'internament en CIES. Violència és morir, per exemple, assassinada per 20 ganivetades pel meu excompany. Violència és no poder arribar a final de mes perquè la riquesa queda concentrada en poques mans. Seguim parlant de violència? Violència també és la mentida, senyors de Ciutadans. La mentida de les que vostès xuclen, s'alimenten i enverinen deliberadament. I no els fa vergonya, a més, que casos que han defensat fervorosament i amb vehemència com a violència per incriminar i contaminar l'independentisme hagin quedat desmentits? No tenen pas vergonya? Ens han mentit amb la pintada de la botiga de la mare del senyor Rivera. Ens han mentit amb el nas trencat d'una senyora al Parc de la Ciutadella. Ens han mentit amb l'agressió d'un home de 75 anys a Alacant a Òliva. Se'n recorden? Que al final era un guiri anglès. Ens han mentit sobre el robatori d'armes al cotxe de la Guàrdia Civil aquell 20 de setembre. Ens han mentit sobre falsos llibres de text que després resultava que no eren llibres de text. I un llarg etcètera, i no caldrà que parli de l'obsessiva absoluta per destreure i despenjar llaços grocs. Un etcètera, per tant, de ridículs que no fan més que generar-nos, i em sap greu dir-ho, vergonya aliena. De veritat que la mentida els dona rèdit polític? I l'ètica? No saben què és l'ètica política? Senyors de Ciutadans, prou. Prou i deixin d'exercir la violència de la difamació. Hauria d'anar acabant. Acabo. És que estava l'última. Gràcies. Prou deixin d'exercir la violència de la difamació i la violència de la mentida, perquè, i ara acabo citant el gran Pío Baroja, y lo digo en vuestra lengua, buscar la unidad por la violencia es acción baldía. Gràcies.